sia de festa, El Menudet, chiquete con querer, no saben de cargar, y ya saben vivre desde la segunda vacación de María Perelló al perro de la maleta. Amán, falleres y falleretes, de la comisión de Matías Perelló Luis Santanque. Amán, donde están criaturas que viven en el carrer, a poder de ese camino, que ve desde allá, de la vuestra comisión, al perro de la Madre de Déu. Y así de niña, preciosa, a la fallera mayor infantil de la falla Juan de Aguiló, Avinguda Gaspar Aguilar, Alma Martínez Porta, acompañada del seu presidente infantil, Adrián Olmos Renau. Y mira, Madre de Déu, la ilusión y la alegría reflectadas en el rostro de estos falleres, xicotetes del menudete, pero ya todos pretenderán en la historia de Portal Flor para la Madre. Abans, chiquetes, abans este movimiento de los bonitos falleres, se acompañen a Valeria, Larios y Valle, fallera mayor infantil. Continúen desfilando pel carrer de Micalet, els fallers i les falleres de la comissió de la falla Juan de Aguiló, Avinguda Gaspar Aguilar. Mare de Déu, així tens davant de tu a Valeria, Làbios i Valle, fallera major infantil de Matías Perelló Luis Santanque, acompanyada del president Isan, Làbios i Valle. Ells dos són els nets del meu amic Juan. Ells teniu, són fallers des del bressol, han viscut en la falla, han viscut la falla del temor menudeu. I avui són un representant de tota la xicanya de Matías Perelló Luis Santanque. Se demanen la benedicció per a ells i per a tota la comissió infantil de Matías Perelló Luis Santanque. I el carrer del Micalet que s'omple d'ixes mirades, mirant als ulls a la nostra Mare de Déu. Cares d'emoció, de felicitat, per fi heu arribat. Disfruteu d'este moment, de realitzar la vostra ofrena a la nostra Mare de Déu. I mira, Mare de Déu, en bona de 150 falleres i fallers de Matías Perelló Luis Santanque, bona de 150 cors emocionats, bona de 150 ànimes que volen arribar als seus peus, bona de 300 ulls que encara abren la seva mirada a la de la maneta a l'arribar a la plaça. Falleres i fallers de Matías Perelló Luis Santanque, que feu la vostra ofrena, abans a testimoniar un any més el vostre amor filial per la nostra Mare de Déu de Desemparats. Y precedint esta preciosa canestella de flors que porta la comisión de la falla Juan de Aguiló, Avinguda Gaspar Aguilar, así de India entrant a esta plaza, a esta dona fallera valenciana que no pot reprimir l'emoció de poder per fi estar realitzant la seva ofrena més somiada. Així la tenim, Ovidia Rodríguez Martínez, fallera major de la comissió Juan de Aguiló, Avinguda Gaspar Aguilar. Barrejat en el semblant de les falleres de Matías Perelló i Luis Santanque, la emoció, la il·lusió, l'alegria, el sentiment. Abans, falleres de la comissió de Matías Perelló Luis Santanque, escolteu una